Interactivitat, autoconsciència del cos expandit, ment expandida. Temps expandit. Estem a les beceroles o bé al principi d'un nou canvi tecnològic i psicològic. Repercussió anular i redefinició. Com un nou procés de coneixement en relació a la interactivitat. Com a generadora de nous models o nous processos mentals d'aprenentatge, imatge mental. L'interactiu està constituït per imatges multimèdia dins una xarxa de continguts en circuit tancat. Estigui o no estigui en internet. I cal diferenciar-lo del net art, al qual les participacions dels usuaris es fa molt explícita. A diferència, l'interactiu en circuit tancat és un mateix usuari o persona que interactua. Parlar de la no linealitat de l'interactiu sembla un contrasentit al fer un vídeo unidireccional, a banda de la seva complexitat tècnica. La proposta de fer un interactiu d'interactiu seria com fer un scratch de vídeo, o tècnicament més muntatge que no significació pròpia. Aquest vídeo reflexió tracta més de la importància de l'interactiu com a entitat pròpia, no com a mitjà, ja que l'interactiu és un veritable organisme o natura complexa, no habitada o coneguda. És un interactiu de pel·lícula de ficció. En l'era dels films televisius dels anys 50 de sèrie B, Wack Web mostra el terror i el suspens produït per la tecnologia, ciència i el poder armamentístic. Les BTV o la televisió d'abelles fan de fil conductor d'un futur passat i present alhora. La metàfora de Rush, Abella TV, com a enregistrament dels esperits dels morts, televisió de pensament i a la vegada armament d'una civilització o Torre de Babel entre els temps. El poder de la vengança fa que s'uneixi un principi Mesopotàmia amb un final Guerra del Golf, per un nou principi de pau i fe en la genètica o noves tecnologies, final Fenix i un entremig històric de la tecnologia com a arma de guerra. Paraules claus: Morse, telescopi, telèfon, TV, coet V2, bomba de plutoni, míssils, simulació, transbordador, programa de simulador, codis, guies de míssil, armament semi-intel·ligent, lloc claus, Antàrtida, França, Londres, desert de l'Amogordo, Mesopotàmia, Kansas, Baglas. Personatges claus: James Hitmaker, Ella, Sultan Abbasi, Jacob Maker, Melissa i les abelles.
Es defineix web com una hiperestructura o hiperarquitectura constituïda que per motius de complexitat i extensió deixo de banda la part d'hipertext i la part de 3D pel seu anàlisi. La part visual d'aquest interactiu es diferencia a 3 nivells: la imatge, l'animació i la pel·lícula. La imatge es forma a partir de fotogrames de durada entre 1 i 2 segons. A cada una d'aquestes imatges se li dona un nom per mitjà d'un sistema arxivístic donat per l'autor i consisteix en un primer nom o nom genèric i últim nom o més específic, i podrien dir-ho més senzillament pel sistema de nom i cognom. Concepte estructural bàsic relacional del web, binomi imatge-paraula. Es detecten 1.487 imatges o índex d'imatges, les quals formen el bloc genèric de l'interactiu. Les imatges s'organitzen en sèries de seqüències d'1 a 8 i s'estructuren en animacions curtes. Podem trobar un nombre de 412 curtes animacions que constitueixen el node expansiu de l'interactiu web, node expansiu d'imatges bàsiques. La imatge bàsica és identificada com a presa o conjunt de fotogrames, i un conjunt d'imatges formen la seqüència o animació curta. Interactiu en forma de rizoma i de Delors i Guattari posa una lectura medial o transversal en què al mig, animacions, fan de pont entre l'inici, imatge, i el final, pel·lícula. La pel·lícula, de durada 85 minuts de principi a final. Alhora mostra que està segmentada en 43 nivells i dona dues possibilitats, una primera lineal i la segona saltada. La pel·lícula, d'arquitectura complexa, ha estat realitzada a base de petits arxius. Arxius documentals de la NASA i d'universitats científiques combinats amb filmacions pròpies, per tal d'aconseguir un fil narratiu que li és propi a l'autor. No es pot parlar de muntatge en Scratch, com tallar i enganxar, sinó que utilitza el muntatge més habitual dels seus vídeos dels anys 80. En la mateixa direcció podem dir que l'autor vol definir l'interactiu com discontinuïtat contínues, intentar lligar la fragmentació que es pugui produir tant a nivell de presa com de la mateixa pel·lícula. Had come to Basra, center of the earth, where there were. L'argument de la interactivitat es desenvolupa de forma associativa. Trobem un joc de confusions entre lloc, personatges i situacions que en conjunt, de forma temporal, configuren un suspens per arribar al final.
A les pàgines interactives de la part d'imatge hi trobem pàgina interactiva de la pel·lícula. S'articula en un principi i un final. Alhora que té un mecanisme de 43 salts, està connectada a dues pàgines interactives, a la pàgina de seqüència i a la pàgina de guió tècnic. Pàgina interactiva de la seqüència. Reflexa les diferents preses que conformen una animació. Està connectada a 4 pàgines interactives, a la pàgina d'animació, a la pàgina de guió literari, a la pàgina 3D i a la pàgina de pel·lícula. Pàgina interactiva de guió tècnic. Conté les locucions corresponents a les animacions, la descripció del muntatge de dita animació. És el nucli neuràlgic de l'interactiu. Compta amb 10 connexions, a la pàgina de la pel·lícula, a la pàgina del visionat de l'animació, a la pàgina del guió literari, a la pàgina del nom, a la pàgina de nom i cognom, a la pàgina de seqüència, a la pàgina d'hipertest, a la pàgina d'índex d'imatges, a la pàgina del 3D i a la pàgina de la pel·lícula. Pàgina interactiva del visionat d'animació. És la projecció de l'animació. Connecta 3 pàgines interactives, a la pàgina de la seqüència, a la pàgina del guió tècnic i a la pàgina de la pel·lícula. Pàgina interactiva guió literari. Enllaça a la mateixa pàgina. Primer bloc, presa i locució. Segon bloc, cada presa de la seqüència. Tercer bloc, a una pàgina il·lustrada amb paraules claus que connecta a 6 pàgines interactives, a la pàgina del text llibre, a la pàgina d'animació, a la pàgina de nom i cognom, a la pàgina de paraules claus, a la pàgina de guió tècnic i a la pàgina de la pel·lícula. Pàgina interactiva de les paraules claus. Pàgina tripartita. Relaciona guió literari en diferents preses lligades a paraules i que porten més informació. Les paraules claus es bifurquen en diferents animacions. Està connectada a 2 pàgines interactives, a la pàgina del guió tècnic i a la pàgina de la pel·lícula. Pàgina interactiva de la pàgina de primer nom. Pàgina de trànsit, agrupament, botons en si. Connecta 6 pàgines interactives, a la pàgina del guió tècnic, a la pàgina de seqüència, a la pàgina d'índex d'imatges, a la pàgina del 3D, a la pàgina d'animació i a la pàgina de la pel·lícula. Pàgina interactiva del primer nom i cognom. Pàgina tripartita. Agrupació d'imatges amb el mateix nom i en un segon nivell, agrupació per cognoms. Pàgina de projecció d'animacions encadenades. Connecta 2 pàgines interactives, a la pàgina de guió tècnic i a la pàgina d'animació. The dead had attacked me. Now I would attack them. Pàgina interactiva de la pàgina d'índex d'imatges, storyboard. Relació d'imatges correlatives. S'estén a 3 nivells. Pàgina d'ordre. Decidir. La imatge d'animació. Connecta 2 pàgines interactives, a la pàgina del guió tècnic i a la pàgina de la pel·lícula. L'Scratch consisteix en la captura d'imatges, sons i també idees provinents, essencialment, d'arxius o televisió. Concepte heretat de la cultura del zapping i videoclip dels anys 80. A nivell tecnològic, molt a veure en l'escàner, registre d'imatges i el sampler, registre o prova de so. L'apropiació, gènere lligat a l'Scratch, que consisteix en crear a partir d'imatges preexistents, portar-les en un altre context. Cultura del mostreig i art documentació. El sampler o tas sorgeix de la cultura del mostreig o zapping i s'ubicaria dins d'una iconosfera d'imatges definides per enromar el govern com una segona natura que reemplaçaria la primera. Així ens queda cultura igual a natura.
A partir dels samples es crea un recull de la imagineria iconogràfica mediàtica fins a portar-lo a un gènere d'art documentació, definit per la impossibilitat de crítiques socials, tan sols l'autocrítica com única opció, testimoni i recull de les complexes i distintes percepcions psicològiques humanes en una hiperconsciència. El discurs del Toni Serra s'articula a l'entorn del poder mediàtic de la cultura dels mass media. Es pot descriure el poder mediàtic i comunicatiu com a estratègia de captació, seducció i la falsa promesa col·lectiva de lliberació cap a la llibertat individual, dins de la mateixa cultura dels mass media. No és més que un procés que accelera la construcció o deconstrucció en un perfil psicològic humà alienant. Terror, violència, plaer, dependència psicològica de l'home, màquina, esdevé el seu temari central. En primera instància, la relació home-televisió per esdevenir més tard, en el terreny de l'interactiu, la relació home-ordinador. En paraules d'Antoni Serra, Intersona és una experiència mental, visiva i sonora. Aconsella veure'ls en un període no superior a 10 minuts. L'interactiu es viu com un viatge dantesc o laberíntic, pel·licònic, imaginari dels mass media. Enfrontar l'usuari a les pors socials i emotives i ubicar-nos en una zona o àrea límit entre observador i patidor angoixat del fet comunicatiu mediàtic. Intersona, proposat pel propi autor de viatge, més el podria definir de joc de guerra pel seu recorregut laberíntic i pulsió psicològica viscuda. Recorregut laberíntic per l'experiència de perdre's, d'emboscar-se, i pulsió psicològica viscuda, el fil conductor de la navegació és emotiu, de pujar i de baixar de nivell. Es barreja la ironia, el plaer, la burla, la broma i el joc. L'interactiu es desplega episòdicament en 19 experiments psicodèlics samplers. Trajectòria distribuïda en 2 àrees principals o pàgines d'arxius. Pàgina de benvinguda, àrea d'informació i la pàgina d'àrea presidencial respectivament. La fauna estesa temàticament al llarg dels 19 samples es pot indexar o atomitzar en 10 ítems de significació pròpia. La no visió, relació mafiosa nord-sud, catàstrofe, espectacle urbà, predicador visionari, aniquilació i demència col·lectiva, parafernària i negoci comunicacional, multinacionals, IBM, Panasonic i Microsoft, 16 com antidepressius, joc de guerra, manga, pornografia, bomba atòmica, guerra civil, telediari, Barcelona, realitat virtual, simulació de la creència política i militar, tercer món, i la relació drogues dures i drogues d'iniciació, peyote. Origen de les imatges. Baixada d'imatges per la xarxa i la utilització de la seva anterior videografia constituint-se Intersona en la condensació de l'ideari del seu programa temàtic. Intersona és un treball essencialment sobre l'experimentació de distintes interfícies. No han donat a la pantalla interactiva on es visualitza el llenguatge en màquina o programació i on l'usuari interactua. La realització tècnica de l'interactiu ha estat programada pel propi autor, construint-se empíricament i volgudament no deixant de ser laberíntica. Relació de les distintes interfícies. Escriptura o password organitzada per codis lingüístics, esquema de botons característics dels interactius, teclat i ratolí dret, desplegament del menú propi d'Intersona, sistema random, sistema de combinatòria aleatòria. Es una cabronada. This week on the Baptist Hour, we'll be looking at the life of Solomon, how he searched everywhere he could to find happiness in life. It's taken from the book of Ecclesiastes. Recuerda, no se dedican.
Recuerda, en Windows 95 lo que no se ve no significa necesariamente que no exista. Recuerda, en Windows 90 lo que no se ve no significa... A cada uno lo suyo, suelo decir yo. A cada uno lo suyo, suelo decir yo. A cada uno lo suyo, suelo decir yo. A cada uno lo suyo. Construït intersona en un codi lingüístic que, en paraules d'Antoni Serra, explota notablement les potencialitats interactives que la màquina posa a la teva disposició, compresa la seva extinció. Les imatges es caracteritzen per una lectura simbòlica entre un llenguatge propi dels mass media, més concretament dins el llenguatge publicitari, i un altre essencialment humà i emotiu. Concep la imatge com un procés immanent a l'espai, a la llum i al temps per expressar un interval vivencial o presencial, imatge-coneixement. Coneixement visual que fa una distinció entre el fer creïble i la veracitat. Així, es construeix un espai mental laxa de recorregut d'identificació de l'usuari en un territori íntim i propi. Toquen, projecte concebut al 93, instal·lació multimèdia composta per l'interactiu, netar i vídeo. Cohabitar dins un mateix espai esdevé un espai genèric i a la vegada únic. Nom donat per la confusió d'un espai mental amb un acte físico-corporal. Interfície d'autotocament i interfície d'autoidentificació. Tocame. L'interactiu és essencialista i primigènic, viatge iniciàtic cap a un joc concret, cosmogònies, influenciades per l'ideari de l'Arto. L'interactiu es converteix en un viatge ritual de la presència o ausència de la pròpia imatge ben representada. Una sola interfície sincrònica i expandida, metàfora del jo expandit i impotència d'identitat pròpia. Animació fotogràfica, la presa com a interval existencial, 35 imatges versemblants i distintes, procés inacabat de transformació. Parteix que l'animació fotogràfica és absolutament maquinal i establerta per la màquina. El viatge ritual, fil narratiu i història s'identifiquen en un procés de reconstitució i pèrdua. Cap solució, tan sols interrogació feta presència mental. Mentre el cos s'estén, la ment viatja dins un trajecte prou lluny, dintre fora. Navegació atemporal per la història pròpia, passat, present, d'un futur inacabat. És possible veure, reconèixer, palpar, tocar la pròpia imatge? A manera de pregunta publicitària, el diàleg mínim de l'interactiu emula l'Alícia de Lewis Carroll. Hi ha una barreja de corporealitat i essència.
¿Me ves? Tócame. ¿Me ves? Tócame. Tócame, tócame, tócame. Tócame, tócame. Tócame. ¿Me ves? Tócame, tócame. Animació fotogràfica feta a vídeo. Tócame. Una sola interface, dibuixades 5 circunferències vermelles i entre elles partícules. Àrees visuals que prement interconnecten a 5 vídeos sincrònics o reflets d'un videoama ara. I les partícules prement permet de tenir dins d'un fotograma o foto i penetrar-hi. Navegació. Penetrar o bé giravoltar per semblança a una sola imatge, per semblança a un sol moviment. Tan sols el moviment centrífug d'una rentadora. Tócame, tócame. Seguint el mètode adductiu, rentadora, mirall, pantalla vídeo, pantalla ordinador, a prop, més a prop, interactiu.